enguany fa un segle que va néixer ella. Fa 100 anys que l'escriptor alemany Ernest J. Waldemar va publicar el llibre Les aventures de la vella Maia, que anys després va fer-se famós a la televisió per tota una generació. Després dels esforços mostrarem de quina manera han celebrat aquest aniversari a una escola de Palma. Desperta't una vegada, home! Sandra! I enguany fa 100 anys que l'escriptor alemany Ernest J. Waldemar va publicar el llibre Les aventures de la vella Maia. No va estar, però, fins al 1976, quan es va estrenar a Espanya aquesta famosa sèrie d'animació que va marcar una generació. Per commemorar els 100 anys de la petita vella, els alumnes d'infantil i de primer cicle del Sagrat Cor de Palma avui han fet festa. Els infants han vist un capítol de la sèrie de dibuixos i han berenat com na Maia de iogurt amb mel. Perquè és divertida i molt traviesa. Com tu o no? O te ponen l'hora? No, ja soc molt travieso. I tu? Perquè assistia quan la meva mare era petita, la meva mare l'agrada i a mi també, i a la coneix molt. I t'agrada? Sí, Per mi has repetit o no? sí. Un Danone i m'agrada. I qui l'ha fet, a la mel? L'abeja Maya.